Això es calvia l'any 1956. I això es calvia ara. Són fotografies de l'exèrcit i mostren com era el municipi calvianer abans del boom turístic i com és ara. La superfície construïda a Palma Nova, Magaluf i Santa Ponça s'ha multiplicat per 100. Els milers de persones que van arribar de la península per treballar als hotels es van instal·lar primer als nuclis costaners i després a les urbanitzacions. És la història de Calvià, un dels municipis turístics que més ha crescut en els últims 70 anys. En 70 anys, Calvià ha passat de 3.000 habitants a 52.000. És un dels creixements demogràfics més importants de l'illa. Hem parlat amb experts i amb gent que ha viscut aquest canvi. Aquí hi va haver el primer hotel de Palma Nova, l'hotel Plaja de Palma Nova, allà on jo vaig començar a fer feina, l'any 58. La història d'Antoni Pellicer és la història de Calvià. Ell ha estat testimoni directe del boom turístic que va viure el municipi. Milers de peninsulars arribaven cada any per treballar als hotels i les xifres de població es varen disparar. El cas de Calvià destaca per si sol. Des de l'any 1940 fins ara la població s'ha multiplicat per 20 i ha passat de 2.600 a 52.000 habitants amb només 70 anys. A més, té un dels percentatges de població estrangera més elevats de Mallorca, quasi un 40%. Hi ha una congestió entre aquesta immigració laboral prèvia, diríem, espanyola, o d'origen espanyol, amb una arribada molt important de residents estrangers que s'incrementa molt a partir de l'any 86-87 amb una arribada dels alemanys. I totes aquestes persones havien de viure a qualque lloc. Varen anar creixent hotels i apartaments i llavors es varen fer xalets i varen fer totes aquestes construccions. Calvià va créixer sense un planejament urbanístic. Els hotels es construïen a vorera de la mà, els nuclis creixien, es feien noves urbanitzacions. Justificant aquests creixements impliquen que hi hagi municipis que són més desenvolupistes des d'un punt de vista urbanístic i en funció d'aquests criteris demogràfics el que plantegin és un increment molt important de àrees urbanitzades. Actualment, Calvià és, després de Palma, el segon municipi més poblat de l'illa, una circumstància que ha plantejat i planteja molt de reptes.